Dijous, el Futbol Club Barcelona va aconseguir la golejada de la pretemporada. Va guanyar pel resultat d'1-20 a l'Esmilde, un equip amateur holandès. Hem vist el primer gol que va marcar el Barça, Julio Salinas, en el minut 6 de la primera part. El segon gol també el va marcar Julio Salinas després d'aquesta passada de Thomas Christiansen. El davanter basc marca de cap el segon gol dels Blaugrana. Només 8 minuts més tard, en el minut 18, Ronald Koeman marcava el tercer gol del Barça després d'aquesta gran assistència de Miquel Àngel Nadal. El quart dels Blaugrana va arribar en el minut 36. La jugada és de Lluís Carreras per la banda esquerra, que fa una passada en profunditat per Xiqui Begristain, que amb la cama esquerra fa el seu primer gol de la tarda. El cinquè del Barça va marcar Roni Ekelund després d'una jugada de Christiansen. Era el minut 37. El sisè gol del Barça va començar al mig del camp en aquesta jugada de Lluís Carreras. En el minut 38, la passada de Xiqui Begristain i un altre cop Thomas Christiansen. En el minut 40, Aleixanko va sorprendre tothom amb aquest gran gol. El setè del Barça. I en el minut 44, qui va sorprendre tothom va ser Benders, quan va marcar aquest gran gol. Una vaselina que va suposar el primer gol que encaixava el Barça en la pretemporada. Era l'1-7. Són imatges ja de la segona meitat. El vuitè gol del Barça només es va fer esperar 3 minuts. La jugada de Julio Salinas. Julio Salinas es va convertir en el pitxitxi del partit, va marcar 6 gols dels 20 del Barça. En el minut 8, Aleixanko un altre cop marcava el seu segon gol del seu compte particular, després d'aquest xut de Lluís Carreras que el porter no aconsegueix atrapar. Era el novè gol del Barça. Molta tranquil·litat a la banqueta blaugrana i fins i tot Bruins Slot, que travessava el camp al mig per portar uns quants entrepans a la banqueta. Com en el minut 10. I aquest també és el desè gol del Barça, el que va marcar Richard Witzke. Bruins Slot molt satisfet després del gol del seu compatriota. En el minut 13 va arribar l'11è del Barça en aquesta jugada de Xiqui Begristain, perfecte, superant el porter Venstre. Xiqui va marcar 5 gols en aquest partit. Només 2 minuts més tard, en el 15, Julio Salinas un altre cop va fer pujar el 12è gol del Barça al marcador després d'aquesta jugada d'Òscar. I en el minut 19 va arribar el 13è gol del Barça en aquesta jugada de Julio Salinas combinant amb Roni Ekelund, Michael Laudrup i la passada perfecta per Lluís Carreras. El jugador del filial fins i tot consolava el porter Venstre, que ja havia encaixat 13 gols. En el minut 21 arriba el 14è. La jugada de Michael Laudrup, assistència perfecta per Xiqui Begristain, es desfà tota la defensa i marca amb la dreta. El Barça estava totalment llançat en aquests minuts i en el minut 22, només un minut més tard, un altre cop Julio Salinas marcava el 15è. Dos retalls i a dintre. En el minut 24 va arribar el 16è gol dels Blaugrana mentre Johan Cruyff anava menjant aquest entrepà. La jugada de Michael Laudrup combinant el primer toc amb Lluís Carreras i aprofitant l'assistència per creuar la pilota d'aquesta manera. En el minut 30, un altre cop Michael Laudrup en acció, combinant amb Xiqui Begristain, la seva passada en profunditat per a Richard Witzke. I la jugada la remata finalment Julio Salinas. En el minut 32 va arribar el 18è. Òscar inicia la jugada, Xiqui Begristain la deixa de cap per Laudrup, que combina amb Salinas i Xiqui. Control i el xut. El Barça ja en portava 18. I només 6 minuts més tard, després d'aquest llançament de corna, un altre cop Xiqui Begristain va marcar el 19è.
Un gol que va fer amb la cama dreta, que no és la bona. Fins al minut 39 no va arribar el 20è. Després d'aquest penal, per unes mans clares de la defensa de l'Esmilde, que l'àrbitre no va dubtar a assenyalar. A la banqueta, els reserves s'ho van passar d'allò més bé, sobretot quan l'Àudrup va fer pujar el 20è, transformant el penal. I el Futbol Club Barcelona encara n'hauria pogut marcar més. Va fer dos pals i, a més, es van poder veure jugades com aquesta. És Lluís Carreras. Parin atenció, el porter al pal, el porter al pal un altre cop i, finalment, la defensa que aconsegueix allunyar el perill. Al final, contra l'Esmilde, dijous, un resultat d'escàndol. 1-20 a favor del Barça, que va batre el rècord de gols marcats a un equip amateur al llarg de les seves pretemporades a Holanda.